M'he estimat molt la vida. No com a plenitud, cosa total. Sinó, posem per cas com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest ravenet. Aquell al tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua. Una jove que passa pel carrer. Aquest verd. Aquest pètal. Allò. Una parella que s'agafa de les mans. I es mira als ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com aquest passarell. Aquell melic. Com la primera dent d'un infant.